Bona nit. Tret de sortida al Congrés de la Cultura de Terrassa. Durant dos dies es recolliran les idees de persones i també d'entitats d'aquest sector. L'objectiu principal és crear les bases per tal de redactar el llibre blanc de la cultura i de les arts de la ciutat. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. En el seu primer any de funcionament, l'Oficina d'Intermediació Hipotecària ha treballat en 515 casos. Ajuntament i Col·legi d'Advocats col·laboren per atendre les famílies que es troben en risc de perdre el seu habitatge. Una vintena d'alumnes de l'Escola Cultura Pràctica participen en una prova pilot on han creat dues cooperatives. L'objectiu és apropar els nens a la cultura emprenedora i explicar com funciona l'economia. El 36è Carnestoltes de Terrassa se celebrarà del 7 al 13 de febrer i comptarà amb actes similars als de l'any passat. La principal novetat és el canvi d'ubicació del Ball de Vídues que es farà a la Societat Coral Els Amics. La mitja marató de Terrassa ja escalfa motors i aquest diumenge més de 3.500 persones prendran part en la sortida en alguna de les dues proves. En parlarem al bloc d'esports de la gran cita atlètica de la nostra ciutat, a més de parlar de futbol, amb el transcendental compromís del Terrassa a l'Olímpic davant el Vilafranca. El Congrés de la Cultura de Terrassa ha obert les seves portes. El certamen s'allargarà durant tot el cap de setmana. Una cita on el món de la cultura de la nostra ciutat tindrà l'oportunitat de parlar i també de debatre sobre els seus projectes. Gairebé 400 persones participaran aquest cap de setmana en el Congrés de Cultura de Terrassa, que aquest divendres ha obert les seves portes a l'Auditori Municipal. Es tracta d'un certamen en el qual hi són representats el 95% de les entitats i associacions culturals de la ciutat, promotors culturals, la cultura popular, la música, les arts visuals, les indústries culturals i persones a títol individual. La sessió inaugural ha anat a càrrec de l'actor Josep Maria Pou i de l'alcalde de la ciutat, Jordi Ballar, que ha donat la benvinguda als assistents. La feina arranca demà dissabte i diumenge quan es presentaran 166 ponències de projectes culturals que s'estan desenvolupant a la ciutat. Els seus impulsors comptaran entre 5 i 10 minuts per donar a conèixer a l'auditori les seves experiències i treballs. Aquests s'inclouran en un catàleg que es difondrà entre les entitats per millorar la interrelació entre associacions. Tot plegat amb l'objectiu final d'elaborar el llibre blanc de la cultura de Terrassa, un document inclòs en el pla de mandat municipal. En aquest llibre s'hi ha de reflexar l'estat de la cultura de Terrassa, les seves necessitats, potencialitats i mancances per fer de guia a la política cultural. El document, compartit entre els agents culturals, també ha de fer més visible el sector i que el Consell de Cultura esdevingui un espai de debat d'aquest àmbit. Canviem de tema. Ara fa un any va entrar en funcionament l'Oficina de Mediació Hipotecària de Terrassa. Un any on s'han atès més de 500 casos, s'han rebut més d'un miler de trucades i s'han aconseguit 39 dacions en pagament. El 10 de gener de 2012 es posava en funcionament a Terrassa la primera oficina d'informació, assessorament i intermediació en matèria d'execucions hipotecàries de tot l'Estat. L'Ajuntament i el Col·legi d'Advocats col·laboren per atendre les famílies que es troben en risc de perdre el seu habitatge per no poder fer front al pagament de la hipoteca. En aquest primer any, l'oficina ha treballat en 515 casos. D'ells, 403 són expedients ja tancats, mentre que la resta continuen actius. En aquests mesos s'han aconseguit 39 dacions en pagament, s'ha refinançat la hipoteca en 53 casos i en uns altres 31 s'ha pogut negociar una carència. Els bancs estan estudiant 17 expedients més i en 9 ocasions s'ha suspès el termini processal de llançament. Altres expedients s'han tancat perquè les famílies només demanaven assessorament, perquè no s'ha aportat la documentació necessària i s'han desestimat, o perquè no s'ha arribat a un acord amb el banc o no s'ha pogut negociar ja que la finca s'havia adjudicat. En aquest primer any de funcionament, l'oficina ha rebut més d'un miler de trucades i ha fet 564 entrevistes. S'hi han destinat 50.000 euros que han sortit íntegrament de les arques municipals. La regidora d'Habitatge, Lluïsa Melgares, ja va reconèixer a finals d'any que cal explorar noves vies de finançament i implicar altres administracions en aquest 2013. Els objectius, però, no varien. L'oficina es va crear per acompanyar les famílies en els processos de desnonament, aturar-los i aconseguir, sempre que sigui possible, la dació en pagament i el lloguer social. I Terrassa tindrà una taula de concertació. Estarà formada per sindicats, empresaris, agents econòmics i també l'Ajuntament. Així ho ha anunciat l'alcalde Jordi Ballart. L'objectiu és impulsar l'economia i millorar l'ocupació a la ciutat.
Terrassa reeditarà un programa similar al Pacte Social per l'Ocupació del Vallès Occidental amb la creació d'una taula de concertació entre sindicats, empresaris i agents econòmics. El principal objectiu és impulsar la reactivació econòmica i millorar l'ocupació a la ciutat. Aquest febrer, tots els agents implicats marcaran les estratègies i dissenyaran nous programes per millorar l'economia i reduir l'atur. És veritat que en els últims temps hi havia certa conflictivitat en l'àmbit laboral que feia que les relacions entre patronals i sindicats fossin complicades i pensem que ja es donen les condicions en aquest moment perquè ens puguem assentar tots en una taula i a partir d'aquí assentar les bases per una futura col·laboració. Amb línies de treball noves i que d'alguna forma puguin arribar a ser innovadores i que per tant llenci una mica a Terrassa com una punta de llança amb idees d'aquest tipus. Continuant en la línia que hem tingut sempre a Terrassa i al Vallès Occidental de la concertació social amb les administracions locals i també començar a liderar la concertació comarcal també des del propi municipi. En definitiva, sumar els dispositius que disposem a la ciutat, tant dels empresaris com els sindicats com a l'Ajuntament. En definitiva, que tothom pugui trobar un camí en el que se pugui sentir còmode i treballar tots plegats per al benefici de la ciutat. Aquest acord ha sortit de la trobada entre l'Ajuntament i els sindicats dins la ronda de contactes del consistori amb les diferents organitzacions de la ciutat. D'altra banda, els sindicats han valorat molt negativament l'arribada als 6 milions d'aturats a l'estat espanyol, segons l'enquesta de població activa, i han criticat la reforma laboral per la nul·la contribució a la reducció de l'atur. Ensenyar als més joves com funciona un negoci. Aquest és l'objectiu de la prova pilot impulsada per l'Ajuntament de Terrassa i per la Diputació de Barcelona. S'ha posat en marxa a l'Escola Cultura Pràctica de Terrassa. Avui, els alumnes de 5è de primària han creat dues cooperatives. El PAMI ha registrat aquest divendres dues noves cooperatives. Són el Taller de les Il·lusions i les Petites Coses. Estan formades cadascuna per una vintena de nens i nenes de 10 anys. Es dediquen a vendre articles fets a mà. Els presidents respectius s'han encarregat d'omplir la paperassa i de firmar els documents. Finalment s'ha segellat el registre que certifica el naixement de les dues empreses. Òbviament es tracta d'una simulació. La Diputació de Barcelona i l'Ajuntament de Terrassa han engegat una prova pilot a la ciutat. Els protagonistes són aquests alumnes de 5è de primària de l'Escola Cultura Pràctica. Durant el curs, els tutors donen les eines i els coneixements perquè muntin una empresa. Han de decidir-ho tot, el nom, el logotip, què fabricaran i a quan ho vendran. Escriure els estatuts, la fitxa de registre, que els va fer la nostra directora, i més coses. Es reparteixen en parts igual dels diners, no hi ha un superior, sí. I bueno, bàsicament per això. Pues una cooperativa, nosaltres som, no hi ha un cap, estem tots, manem tots i hem decidit president i cada un té un puesto. L'objectiu és que de gran en si ens podem espavilar una mica i de saber treballar en grup. Aquest programa pilot es fa per primera vegada. L'objectiu és que els nens de primària es familiaritzin amb la cultura emprenedora i tinguin una idea més acurada de com funciona l'economia. Si fas una pregunta als nens de com s'acabaria la crisi, et poden dir, fent una màquina de diners. I això no passarà mai, evidentment. No? Llavors, una bona manera de que vegin que no és fent una cooperativa, ni que hagin de vendre aquests productes als familiars i tal, que és del que això es tracta, perquè els diners no ragen. O sigui, s'han de guanyar i has de posar-hi una feina. El més difícil és posar-hi el preu final, perquè ells la noció de capital, de diner, la tenen, però una mica pels aires. Quan hagin obtingut els beneficis de la cooperativa, a final de curs, hauran de decidir si en destinen una part a fins solidaris. Més coses. Convergència i Unió vol impulsar la masoveria urbana a Terrassa. La idea és que els pisos en mal estat es posin també a lloguer. Això sí, a un preu simbòlic o bé de forma gratuïta. A canvi, els llogaters farien el manteniment o bé la rehabilitació de l'habitatge. El grup municipal de Convergència i Unió presentarà una proposta de resolució en el ple del mes de gener per impulsar la masoveria urbana a Terrassa. Amb aquesta iniciativa, la formació vol aportar una alternativa a les dificultats d'accés a l'habitatge. La idea és traslladar el concepte de masoveria a la ciutat. D'aquesta manera, els propietaris de pisos o cases buides, antigues o en mal estat, les podran oferir en lloguer, gratuïtament o a un preu simbòlic, a canvi de que els ocupants hi facin les obres necessàries de rehabilitació i el corresponent manteniment. Per això demana l'Ajuntament que promogui una campanya de difusió
difusió d'aquest sistema d'ús d'habitatge i també de captació de possibles immobles. Que l'Ajuntament de Terrassa pogués obrir una línia per tal que aquelles persones titulars d'immobles d'aquestes característiques que es volguessin sotmetre, que es volguessin acollir en aquest sistema de la masoveria urbana, doncs ho poguessin fer saber a l'Ajuntament, que l'Ajuntament tingués, diguem-ne, un dipòsit de tots aquells habitatges que poguessin respondre a aquestes condicions i a partir d'aquí doncs ajudar a fer aquesta intermediació. Podria proporcionar un habitatge alternatiu per a aquelles persones que tenen falta de vivenda o bé que han estat desnonades o també per la gent jove o per també aquelles persones que venen del món de la construcció doncs que també són aptes per accedir a un habitatge que el puguin rehabilitar. Per Convergència i Unió, la masoveria urbana suposa una nova fórmula per disposar d'habitatge i també de rehabilitar un parc d'immobles degradats, que d'aquesta manera es revaloritzaran. D'altra banda, Iniciativa per Catalunya Verds vol que el govern central s'oblidi del quart cinturó. A canvi, demanen que els diners es destinin a fer una ronda del Vallès. En aquest sentit, han anunciat que presentaran una proposta de resolució al Parlament de Catalunya. Arran de la sentència coneguda dilluns que arxiva l'expedient del quart cinturó del tram Terrassa a la Roca del Vallès, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa presentarà una proposta de resolució al Parlament que reclama a l'Estat la desprogramació definitiva d'aquesta autovia. Demanarem que el Parlament li reclami al Ministeri de Foment que desprogrami absolutament del tot ja aquest quart cinturó, però també que aquells diners que estaven reservats per fer aquesta infraestructura se li traslladin al govern de la Generalitat per poder fer allò que sí cal al territori de mobilitat. La moció demana també que els diners que costaria es destinin a fer una ronda del Vallès per donar sentit als quilòmetres ja operatius, que la Generalitat retiri les reserves de terreny afectats per la construcció i que es faci un nou estudi de mobilitat que prioritzi el transport públic, el tren i les carreteres actuals que estan infrautilitzades. Finalment, la proposta reclama la finalització del tram Viladecavalls-Terrassa. En aquest punt, els 3,8 milions d'euros inclosos en el darrer pressupost de l'Estat són clarament insuficients per fer-ho, diuen, i preveuen que al febrer s'abandonin els treballs definitivament. De fet, el tram Viladecavalls-Olesa es va xifrar en 197 milions d'euros el 2007. El 2011, la formació va reclamar una partida de 900.000 euros per condicionar els entorns del doble túnel que no s'ha executat. La coalició ja ha sumat el suport del grup parlamentari d'Esquerra i espera que en els propers dies s'hi afegeixi la CUP. La formació també demana als ajuntaments dels Vallesos i del Baix Llobregat que instin la Generalitat i l'Estat a fer els deures pendents. I nou capítol del conegut com a cas Mercuri a Sabadell. Avui, els grups de l'oposició, tots cinc, han acusat l'alcalde de no dir tota la veritat. Tot plegat després que Manel Bustos hagi assegurat haver estat una víctima en tot aquest cas. Censura contra l'alcalde de Sabadell, Manel Bustos, sembla cada cop més a prop, tot i que sempre s'ha deixat com a última opció. En una nova compareixença conjunta, l'oposició no entén que Bustos digui que el sumari demostra la seva innocència quan se li mantenen 8 delictes contra l'administració pública. Fins ara només s'ha aixecat el secret de sumari una de les 31 peces de què consta. L'oposició nega que tingui informació durant els processos d'adjudicació dels concursos i assegura que alguns dels delictes que s'han comès només són possibles amb la connivència de l'alcalde. Els 5 grups es posen a disposició de la justícia per a donar les explicacions que consideri oportunes. No és possible fer el que Jordi Soriano es demostra en aquest sumari, va estar fent en aquesta legislatura passada sense el vistiplau i la complicitat del govern, sobretot de l'alcalde. A Manuel Bustos no se li ha escapat res en aquesta ciutat en els 14 anys que ha estat governant. No és possible que Manuel Bustos no sàpiga què passa a la ciutat, perquè si alguna cosa té Manuel Bustos és la seva capacitat de control. L'oposició demana al PSC que intervingui i que retorni la normalitat a l'Ajuntament de Sabadell, però ben lluny de tot això. Després de reunir les executives del PSC de Sabadell i de la Federació Vallès Sud, els socialistes demanen a Manuel Bustos que torni a l'alcaldia el més aviat possible. El decret de nomenament de l'alcalde accidental, Juan Carlos Sánchez, expira el 7 de febrer, però el partit vol que Bustos torni abans, sobretot si el decret es declara nul, tal com va recórrer l'oposició. I ningú a dia d'avui
ni tan sols els 1.800 folis ni les interlocutòries, no hi ha cap prova real, cap document, cap prova fefaent que ens porti a nosaltres pensar que la innocència de l'alcalde o de qualsevol dels altres regidors o treballadors municipals pugui estar en entredit. I per tant, nosaltres el que volem és que en exercici d'aquest dret que té, doncs que pugui tornar a exercir l'alcaldia. La principal incògnita ara és saber si Bustos accepta la petició del seu partit i si ho farà abans o després del 6 de febrer, dia del proper ple municipal. Tant si l'alcalde aleshores és encara Joan Carles Sánchez o ja Manuel Bustos, la sessió es preveu tensa i complicada. Temps ara, com cada divendres, per fer un repàs al que serà l'agenda esportiva del cap de setmana. I ho fem amb el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. I em sembla que aquest cap de setmana bastant farcit amb futbol, amb esgrima, també parlarem d'esgrima, d'una cita que serà ben propera aquí a Terrassa, d'hoquei, però sense dubte la cita del cap de setmana serà l'atletisme amb aquesta mitja marató i la Santi Centelles. Sí, evidentment que és el focus d'atenció, el centre d'atenció aquest cap de setmana, sense desmereixer la resta de l'agenda esportiva d'aquest cap de setmana, però toca parlar d'atletisme, i és que aquesta és la gran cita per excel·lència a la mitja marató de Terrassa, que arriba aquest diumenge. Més de 3.500 persones correran pels carrers de la nostra ciutat amb un important creixement de la participació femenina. El compte enrere, però, ha començat aquesta mateixa tarda amb la inauguració de la Fira del Corredor. Més de 3.500 corredors participaran aquest diumenge en la 14a mitja marató Ciutat de Terrassa i 8a cursa Santi Centelles. La xifra d'inscrits és similar a la de l'any passat, tot i que s'incrementa el nombre de terrassencs respecte a la passada edició, un 10%, i creix significativament la participació femenina, un 23%. Aquesta última dada es deu sobretot per l'augment d'inscripcions en la prova de 5 quilòmetres. Respecte a la mitja, 4 són els atletes candidats a la victòria. Nacho Cáceres, que posseeix el rècord de la prova de fa 2 anys amb un temps d'1 hora, 3 minuts i 55 segons. El salmantí Rafa Iglesias, excampió d'Espanya de marató i mitja marató, i els dos primers classificats de l'any passat, els corredors marroquins Samir Ait Bouchamane i Abderrahman El Jafari. Aquests 4 atletes, però, hauran de vigilar de prop els catalans Roger Roca i Just Sociats. Aquest any la novetat de la mitja és el seu component solidari, ja que les persones que estan a l'atur han tingut un descompte del 50% en la seva inscripció i es fa una recollida d'aliments per a les persones que ho necessitin. El compte enrere comença aquest divendres a la tarda amb la inauguració de la Fira del Corredor a l'Hotel Don Càndido. És l'escenari habitual per retirar els dorsals i els regals que dona l'organització als participants, tot i que durant tot el dissabte també es pot anar. Per demà també s'impartirà la taula rodona La dona i l'esport. Qui vulgui apropar-se a la sortida en bicicleta ho pot fer, perquè el Bicicleta Club de Catalunya ofereix un servei d'aparcament vigilat i gratuït. L'associació Mitja Marató de Terrassa ha fet una crida per augmentar el nombre de voluntaris fins al mateix dia de la cursa. Per ser una mitja marató que incrementa també la participació dels polítics de la nostra ciutat. Si Josep Rull i Gabriel Turmo correran la prova de 21 quilòmetres, l'alcalde Jordi Ballart farà la Santi Centelles, acompanyat també pel regidor d'Esports Alfredo Vega. Més coses. En futbol, el Terrassa afronta aquest diumenge una nova revàlida davant el Vilafranca. Tot el que no sigui guanyar qüestionaria encara més la continuïtat de Miqui Carrillo. El Terrassa s'enfronta aquest diumenge al Vilafranca a l'Estadi Olímpic amb l'objectiu de guanyar si no vol apropar-se perillosament als llocs de descens. Els de Miqui Carrillo es troben a només 6 punts i reben un rival directe que està per sota la classificació. És, doncs, un partit on hi ha més que 3 punts en joc. Tot i que Junta Directiva, cos tècnic i capitans s'han reunit aquesta setmana per valorar la situació de l'equip i la imatge oferta al camp de l'Europa, en cap moment s'ha parlat d'ultimàtum. Però en el futbol manen els resultats i una nova derrota podria complicar el futur de Carrillo a la banqueta garenca. El Terrassa ha d'aprofitar la irregularitat que està portant el Vilafranca aquesta temporada, que no guanya des de la 13a jornada i que suma 2 derrotes i 5 empats en les darreres 7 jornades. El passat diumenge el conjunt de Pucci va signar taules a casa contra el Figueres. Per aquest partit, Carrillo té la baixa del defensa Raúl Barrientos. La novetat en la convocatòria serà la inclusió de l'últim fitxatge al lateral esquerre Javi González, que té molts números de debutar davant els vilafranquins. El partit, que començarà a les 5 de la tarda, serà dirigit per Francesc Galán Baró i es podrà seguir pel nou 5.2 ràdio.
No deixem el futbol. Juan de Ramos i Jordi Gratacó són respectivament l'entrenador i el director esportiu del Dnipro ucraïnès. El tercer en arribar serà Albert Bosch, que aquesta temporada havia fitxat per la Unió Javac i Terrassa. Hem volgut conèixer de prop l'aventura que iniciarà aquest entrenador barceloní. Albert Bosch acaba la seva etapa efímera com a tècnic i coordinador de benjamins de la Unió de Futbol Base Javac i Terrassa per marxar a entrenar al Dnipro ucraïnès. Una trucada del català Jordi Gratacós, director esportiu d'aquest club històric, li ha obert les portes a aquesta nova aventura. Amb només 25 anys, l'Albert marxa el proper dimarts amb l'objectiu de coordinar el futbol base del Dnipro i introduir la metodologia de treball ja instaurada en les millors escoles del futbol català. Ells allà, doncs, vulguis o no, sempre tenen una mentalitat una mica diferent, que no veuen tant la pilota com la part principal del joc, diguéssim. Llavors, intentarem, bueno, ja ho han fet, però continuarem intentant fent-ho, el tema de, doncs, tot el tema de treballar amb la pilota, objectiu sempre de que la presa de decisions dels jugadors, que donar-li molta importància a això i no tant a la part física, que allà sempre se li dona molta importància. Aquest barceloní es va iniciar com a jugador al Martinenc per passar després també pel Júpiter. Llicenciat en INEF, ràpidament van veure en ell les seves virtuts com a entrenador i durant 7 anys ha estat formant les joves promeses de l'Espanyol, fins a aterrar aquesta temporada al club agarenc. Amb aquesta nova etapa que comença, l'Albert vol desenvolupar una exitosa carrera professional per entrenar algun dia algun dels dos grans clubs catalans. Jo des de petit era del Barça, però com vaig estar 7 anys allà a l'Espanyol, em vaig fer soci també de l'Espanyol. I encara que sigui una mica estrany, sóc bastant dels dos. La vessant com a entrenador, que sempre m'ha agradat molt. I jo abans ho veia com un hobby, ara a partir d'ara potser ho veig com algo més professional. De fet, ara viuré d'això, llavors a mi em fa il·lusió, clar. No em fico fins on puc arribar, això ja a partir d'aquí a veure com va allà. El que està clar és que l'Albert s'afegeix a la llista de talentosos entrenadors catalans que estan provant fortuna a l'estranger. El dissabte 2 de febrer, el pavelló municipal de Can Jofresa serà l'escenari de la Copa del Món Júnior Masculina en la modalitat de floret. El president del club d'esgrima Ciutat de Terrassa, Nicolás Martín de Chaniz, i el de la Federació Catalana d'Esgrima, Miquel Ojeda, han explicat a l'alcalde Jordi Ballar i al regidor d'Esports, Alfredo Vega, alguns dels detalls d'aquesta prova del circuit internacional en la recepció que ha tingut lloc aquest dijous a l'Ajuntament. Tot i que el proper dimarts hi haurà la roda de premsa oficial de la competició, la Copa del Món, que arriba per primera vegada a Terrassa, comptarà amb un alt nivell tecnològic i en ella hi participaran els millors tiradors júnior que hi ha ara mateix arran de tot el món. Veurem aquests tiradors que realment incrementarà la participació important al nivell de l'esgrima en aquesta competició. I acabarem els esports amb 3 apunts d'hoquei. Malauradament, ens hem de fer ressò de la mort ahir de Josep Colomer i Ribas, una institució d'aquest esport a la nostra ciutat, medalla de bronze als Jocs Olímpics de Roma i president del Club Deportiu Terrassa entre el 1983 i 1987. Sense deixar l'estic, aquest migdia la selecció espanyola femenina ha perdut de 9-1-2 amb Rússia en l'amistós de preparació per la Lliga Mundial. I l'últim apunt, Òscar, que afegim al bloc d'esports, és que aquest cap de setmana arrenca el pavelló del Club Agara el campionat de Catalunya d'hoquei sala femení. Es va jugar ja el masculí, ara toca el femení. Evidentment, amb Agara, Terrassa i l'Atlètic com a representants locals en la lluita pel títol de sala. Aquest primer títol de sala, després vindrà el campionat d'Espanya, esperem que es puguin també classificar. Doncs molt bé, Joan, moltíssimes gràcies. També, per cert, això de la mitja marató, la Santi Centelles, tinc entès que gent d'aquí, de la casa, també la correrà, no? També, no direm noms. Volem imatges d'això. Sí, volem imatges, bé, farem el que puguem, amb els companys que anem a cobrir la notícia. Molt bé, Joan, doncs moltíssimes gràcies, bon cap de setmana i fins dilluns. Vinga, adéu. Aquest dijous s'ha presentat el programa del Carnestoltes 2013. La festa celebrarà enguany entre el 7 i el 13 de febrer. El certamen presenta poques novetats, però una d'elles és el canvi d'ubicació del Ball de Vídues. La principal novetat del 36è Carnestoltes de Terrassa és el canvi d'ubicació del Ball de Vídues, que es farà dimarts dia 12 de febrer a 2:15 a la Societat Coral Els Amics del carrer Pantà.
Aquest dijous ha sortit el programa de la festa més transgressora de l'any, que es farà entre el 7 i el 13 de febrer i que preveu actes i activitats similars a les de l'any passat. La diferència és el grafisme del programa, presidit per pistoles que maten participacions preferents, elefants o desnonaments. I que en aquesta edició la festa estarà presidida per un rei i una reina, els Carnívoros Sacsè. Aquest any anem a la Societat Coral dels Amics del carrer Pantà. Farem el ball igualment, però el farem allà, que és un lloc tancat, és un lloc obert, i esperem que sigui més agradable per tothom i ser força gent. L'entrada és lliure, no es cobra entrada. I al ser un ball de vídues, donarem un premi a la millor vídua. Ja el vam donar l'any passat, ja el vam donar fa 2 anys. La millor vídua, la vídua que vagi més disfressada, que estigui més desconsolada i que sigui la vídua més vídua de totes, aquella, li donarem un premi. El Carnestoltes arrencarà amb la festa infantil del dijous gras el dia 7 al Parc de Sant Jordi amb tallers de maquillatge i disfresses per als més petits. La rua de dissabte sortirà de l'estació del Nord i recorrerà els principals carrers del centre per acabar al Parc dels Catalans. El sopar de comparses i el ball de màscares al recinte firal aquest any comptarà amb l'actuació de 3 DJs. La rua infantil de dissabte sortirà a 11:45 del migdia de la Rambla i el pregó anirà a càrrec de l'AMPA de l'Isaac Peral, guanyadors de la rua de l'any passat. La vetlla del difunt, el dilluns i dimarts, el ball de vídues i la rua mortuòria amb l'espectacle de l'enterrament al Parc de Vallparadís el dimecres de cendra posarà punt i final a un Carnestoltes en el qual s'espera i participin més d'una trentena de comparses com en l'anterior edició. Dissabte 2 de febrer, una carrossa repartirà per tota la ciutat uns 10.000 programes del Carnestoltes dels 85.000 que se n'han fet. Els expliquem ara que ja és possible accedir al fons de la Filmoteca Espanyola a través d'internet. Un conveni amb Televisió Espanyola ha posat a l'abast de tothom l'arxiu del Nodo. I això ha permès recuperar imatges com aquestes. En la ciudad de Terrassa se ha congregado un inmenso gentío que no cesa de aplaudir al generalísimo cuando hace su aparición en el balcón principal. Franco saludant a la ciutadania de Terrassa des del balcó de l'Ajuntament. Són imatges del juny de 1963, quan el dictador va visitar la reconstrucció de la ciutat un any després de les riuades. Consultar per internet aquest o altres documents audiovisuals editats pel Nodo és possible des del passat desembre. Un conveni entre Ràdio Televisió Espanyola i la Filmoteca Espanyola ha posat a disposició de tothom qui ho vulgui la història d'Espanya en imatges. Això permet, per exemple, reviure la tràgica jornada de les riuades de 1962, o veure el procés de construcció de l'autopista C-58 l'any 1975. Un valuós fons de reportatges amb més de 4.000 edicions i més de 700 hores d'imatges dels noticiaris setmanals que el règim franquista va produir entre 1943 i 1981, any de la seva desaparició. Terrassa i alguns episodis de la seva història apareixen en més d'una quinzena d'edicions del Nodo, que va ser de projecció obligada als cinemes durant 38 anys. Avui esdevenen documents de gran valor que permeten conèixer l'evolució de la ciutat i recuperar la millor època de les fàbriques tèxtils a la nostra ciutat. El ventall d'informació sobre Terrassa i el Vallès es completa amb imatges del procés de reconstrucció del retaule de la Catedral del Sant Esperit l'any 1944. També és possible recuperar una exposició d'aparells de ràdio que es va fer a la ciutat el 1974. Veure aquestes i altres notícies de l'arxiu de la Filmoteca Espanyola és també una manera de veure l'evolució del propi Nodo, amb diferents formats i l'aparició del color, ja visible en una exposició del 1975 a l'aleshores Museu Provincial Textil de Terrassa. En la que participaron más del medio centenar de firmas. I nova cita amb el Premi Ciutat de Terrassa de Teatre. Aquest diumenge es representarà Cancún, de Jordi Galceran. Serà a càrrec de la companyia Nyoca de l'Ametlla del Vallès. L'obra ens porta fins a Cancún. Allà dues parelles celebren que fa 10 anys que viatgen juntes. Però la vida i alguns fets del passat faran capgirar la història d'aquests 4 personatges. Aquesta és la tercera representació del Premi Ciutat de Terrassa d'aquest any. La representació serà diumenge a les 6 de la tarda a la Sala Crespi. El què? Emportar-te aquest home d'aquí! A tu? Es veu que sí. Doncs és tot. D'aquesta forma arribem avui al final de l'informatiu. Serà fins dilluns a la mateixa hora. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i també a la ràdio municipal. Que passin una bona nit i un millor cap de setmana.